un any més, ja fa ara, ja aquest serà el setè any d'aquesta marxa, d'aquest recordador i d'aquest homenatge a un gran amic que vam tenir la sort de que compartís entrenaments amb mi, amb en Llaneres i amb molts altres amics. La nostra forma d'homenatjar-lo, doncs, i recordar-lo, i sobretot que la resta de gent se'n recordi d'ell, ja que nosaltres el portem al cor, és amb aquesta marxa. Com a novetat, entre cometes, ara ja fa 4 anys vam crear la Tondo Kids. En Xavi era un gran amant de tot el que era el ciclisme de base, era un personatge, li agradava xerrar amb tothom, tant de grans com de petits, i vaig pensar que quina millor manera seria, doncs, d'aprofitar aquest gran muntatge, que és una marxa cicloturista d'aquesta envergadura, doncs per portar els petits i que en gaudissin d'aquell dia, no? amb tot el que comporta una marxa, que és la decoració, els trofeus, la gentassa que hi ha aquell dia recollint dorsals, i aprofitant que el dissabte és la recollida de dorsals, doncs fer aquesta Tondo Kids, i així també pares que també practiquen el ciclisme puguin estar amb el seu fill el dia abans a la Tondo Kids i l'endemà a la Tondo, no? I quedar-se a dormir a la Garrotxa, disfrutar d'aquests paisatges que tenim aquí, d'aquest territori tan maco. I bueno, ja fa 4 anys i crec que ha sigut un èxit, no? Ara, fins i tot, fa un parell d'anys es va crear la Purito Kids, que també és un gran amic meu, que també ha vingut aquí, el primer any va estar aquí. Aquests altres anys no havia pogut venir perquè coincidia amb el Mundial, ell sempre estava al Mundial. Aquest any potser vindrà, li han dit, no sé com té l'agenda, perquè ara ha fet un peron en la seva carrera i bueno, ojalà vingués, no?, a recordar també vells temps. I com et dic, no?, moltes altres marxes ho han copiat i ara nosaltres vam ser la novetat. Com a novetats, com ha dit en Joan, és el mateix recorregut de cada any, l'únic que volem és recordar-lo i amb entrenaments que portàvem cada dia a terme amb ell. I el test que feia final era Vallter, sempre abans de grans cites, grans voltes, la Volta a Espanya, la París-Nissa. I aquest any, com a novetat, hem fet una cronoescalada a Vallter, que l'estació d'esquí, doncs, premiarà el primer temps d'homes i de dones amb un curs d'iniciació a l'esquimo, a esquí d'alta muntanya. I és una novetat i una cosa maca, doncs, ja que així la gent arribarà allà i sense perill, perquè pujant no hi ha cap perill, doncs farà una cronoescalada, se'ls agafarà el temps, i bueno, i jo crec que serà un bon reclam, no?, de cares a fer coses noves i a cares d'incentivar la gent. Actualment tenim d'inscripcions, tenim uns 700 inscrits i crec que arribarem als 800. Potser hem baixat una mica respecte a altres anys, però recordem que aquesta setmana passada a Vallter ha estat nevant, la gent se sol apuntar 2 setmanes abans, una setmana abans, jo crec que ha fet por, ja han vingut altres anys, ja ha plogut, i la veritat és que aquí a la Garrotxa quan plou fa molt de fred i clar, fa por, no? Pensem que és una etapa d'alta muntanya, no? Acaba amb una estació d'esquí que està a 2.000 metres, fa molt de fred, i la gent vol gaudir, no vol patir. Patir ja pateixen els professionals que per alguna cosa cobren, no? I jo ho entenc perfectament, no? Això no vol dir que ens desanimem ni molt menys, al contrari. No la fem per ser la marxa amb més gent i amb més volum ni amb més quantitat, simplement la fem per recordar-la i per passar-nos-ho bé tots, i sobretot per donar un bon servei i que els ciclistes que venen aquí i els acompanyants s'ho passin molt bé i se sentin acollits per la Garrotxa, i en aquest cas per Sant Joan les Fonts.